vas al toques, li mires i està 38,6, però clar, jo a 38,6 estaria com una petada vermella, ¿vale? Aleshores, sempre amb el termòmetre. ¿Vale? En el cas de que imagineu-vos que li puja la temperatura, què heu de fer? El primer de tot és mullar-lo, però mai de cop amb aigua molt freda. Heu d'agafar tovalloles, mullar les tovalloles i refrescar-lo en ell. ¿Vale? Mai directament, perquè el xoc pot ser brutal. I dirigir-vos a un lloc, un veterinari, evidentment, perquè li facin sueroteràpia o li facin el que calgui per estabilitzar-lo. ¿Vale? Però el meu consell per sortir a córrer és a últimes hores del vespre o a primera hora del matí. La resta del dia no ho feu, perquè a més dels cops de calor també poden tenir un infart, poden tenir una lipotímia, poden tenir el mateix que nosaltres. A les 12 del migdia, oi que no sortiríem a córrer? Doncs ells tampoc. ¿Vale? Altres recomanacions. Si aneu a un lloc que han de tenir, si aneu a algun lloc que ells no hagin de poder estar amb vosaltres, no el porteu, deixeu-lo a casa. ¿Vale? És a dir, si no el podeu controlar directament o l'heu de deixar lligat amb un... No, el meu parer és, si l'heu de portar, doncs mira, anem a dinar no sé on i us una costellada, no el podeu deixar suelto, vale, però està allà amb vosaltres, un l'agafa, li dona una volta, però que no s'hagi de quedar al cotxe, que no s'hagi de quedar en llocs que vosaltres no podeu controlar, perquè hi ha coses que a vegades no les penses i després són molt greus. Vale? A veure, depèn de l'edat del gos, de la raça, del ritme que tu portis corrents. Tu sempre has de començar per poc, vale? És a dir, com tu, imagina't que t'estàs entrenant, el primer dia no pots fer 20 quilòmetres, vale? Doncs el primer dia faràs 10 minuts, 15, doncs amb el teu gos el mateix. Vale? Aleshores, si és un gos jove, pot córrer més estona. Si és un gos que ja comença a ser una mica més gran, doncs menys temps. I a l'esport, a hores que faci menys calor, sempre. Vale? És a dir, els gossos joves aguanten, però mai a 40 graus. Vale? Sí, però per salir a la T'ha quedat clar?